Bona tarda a tots i a totes. Donem inici al ple ordinari del mes de març, amb un dia especial, i ho hem de dir. Avui és l'aniversari del Jordi Terrades, és per això que fem el ple. Tot i que amics i amigues no s'han notat amb res, però bueno, és l'aniversari del Terrades i això sí, el felicitem tots plegats. Bé, passem a l'ordre del dia. Sobre l'acte de la sessió hi ha alguna qüestió? No? Alguna qüestió a l'acte? Repeteixo. Doncs la donaríem per aprovada. Senyora secretària, passem al punt 2 i 3, que són els de control i fiscalització del ple pels òrgans de govern. Els òrgans de govern, millor dit, endavant. Punt 2. Control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret dels acords adoptats per la Junta de Govern local en sessions números 6 a 9 corresponents als dies 5, 12, 19 i 26 de febrer respectivament. Pel repartiment que de les actes d'aquestes sessions s'han efectuat els portaveus dels partits en els termes de l'article 22(2) de la llei 7/85. I punt 3. Control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret de les resolucions de l'alcalde president i els seus delegats mitjançant donació de compte en els termes de l'article 22(2) de la llei 7/85 de 2 d'abril. Moltes gràcies. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Govern i Economia i anem al punt número 4, que és un dels punts centrals d'aquest plenari, en el qual es dona compte de les resolucions d'alcaldia d'aprovació de la liquidació del pressupost de l'Ajuntament i del Patronat Municipal del Museu de l'exercici 2012. Endavant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Primer, donar compte de la resolució d'alcaldia número 236/2013 relativa a aprovar la liquidació del pressupost de l'Ajuntament, la d'exercici 2012. La part dispositiva de la mateixa és la següent. Primer, aprovar la liquidació del pressupost de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2012, que presenta els resultats següents. Resultat pressupostari ajustat, 8.863.261 euros amb 65 cèntims d'euro. Romanent de tesoreria per despeses generals, 7.311.159 amb 94 cèntims d'euro. Segon, donar compte de la resolució de l'alcaldia número 239/2013 relativa a aprovar la liquidació del pressupost del Patronat del Museu exercici 2012. La part dispositiva de la mateixa diu el següent. Aprovar la liquidació del pressupost del Patronat del Museu corresponent a l'exercici 2012 que presenta els resultats següents. Resultat pressupostari ajustat, 7.119 euros amb 64 cèntims d'euro i romanent de tesoreria per despeses generals, 122.126 euros amb 61 cèntims d'euro. Tercer, donar compte al ple de la present resolució. El ple en resta assabentat. La regidora d'Hisenda, senyora Aroa Ortego, en farà la presentació. Endavant, senyora Ortego. Gràcies, alcalde. Bé, el que fem en aquest punt és donar compte de la liquidació de l'exercici 2012 de l'Ajuntament de Granollers i del Museu. No parlarem de manera individualitzada als patronats municipals d'educació, l'Escoles Bressol, Salvador Llobet, Escola Municipal del Treball i Escola de Música, perquè, com saben, van ser extingits com a organismes autònoms administratius i, per tant, els seus pressupostos i la liquidació corresponent han passat a integrar-se en el pressupost municipal. No em referiré tampoc a les societats municipals perquè els seus tancaments no formen part d'aquest expedient, sinó que els analitzarem en el compte general del que acostumem a parlar al mes de setembre. Aquesta és de nou una liquidació que hem d'analitzar en un context de crisi i amb uns elements característics de l'exercici que han d'explicar-se, ja que podrien distorsionar una primera lectura que es faci dels números. No hi ha dubte, però, que aquesta liquidació no aporta signes de recuperació econòmica en quant a que se'n pugui desprendre més activitat, el que és normal, ja que el passat 2012 no va ser un any amb millors dades d'atur que l'any anterior, el que sí que seria un factor clau per començar a afirmar que canvia la tendència. La liquidació ens dona tota la informació que necessitem per analitzar l'execució del pressupost tant en ingressos com en despeses. Per tant, en com es financia l'Ajuntament, impostos, taxes, subvencions d'altres administracions, préstecs, i en com gasta aquests recursos. Estructura, consums, inversió, subvencions d'entitats, amortitzacions de préstecs i també quin és el ritme de cobrament de drets reconeguts i el pagament d'obligacions reconegudes. Les dues grans magnituds utilitzades per abordar el debat de la liquidació són, com sempre, el resultat pressupostari i el romanent de tresoreria disponible. El resultat pressupostari ajustat del 2012 i, per tant, aquell que només té en compte els ingressos i les despeses que són atribuïbles a l'exercici és de 8.863.261,65 i el romanent de tresoreria disponible ha estat de 4.749.114,47.
Uns resultats bons en un exercici complicat, lleugerament millors que els de l'exercici precedent, però sense perdre de vista també l'efecte positiu que provoca la integració dels patronats i dels seus romanents també positius. Si entrem al detall en l'anàlisi de les xifres i començant pels ingressos, cal referir-nos en primer lloc a l'apartat d'impostos, un capítol que es liquida molt per sobre del previst inicialment en més de 1,6 milions d'euros. L'impost de vehicles i l'impost de construccions no arriben a les previsions, mentre que l'IAE, les plusvàlues i l'IBI superen el pressupost inicial. Cal destacar, però, que el fet que determina aquesta liquidació tan per sobre de previsions és l'IBI, en concret l'efecte que va provocar l'augment addicional del tipus que va imposar el govern central mitjançant el Reial Decret Llei 20/2011 de 30 de setembre de mesures urgents per la correcció del dèficit i que incrementava un 10% l'IBI pels anys 2012 i també 2013. En el capítol de taxes, preus públics i altres ingressos, cal destacar l'efecte positiu de l'extinció dels organismes autònoms, mentre que l'execució dels diferents epígrafs del capítol són desiguals. Així es liquiden per sobre, per exemple, clavegueram, sol, vol i subsol, l'ocupació de via pública amb tanques i bastides i tots els preus públics, mentre que no arriben al 100% d'execució les llicències d'obertura i urbanístiques o la taxa per retirada de vehicles. En l'apartat de transferències corrents, la variació és inferior al del 2011 en un 11,7%, mentre que respecte al que s'havia previst, l'execució es queda en un 92,4%. Aquest capítol recull les subvencions, convenis i aportacions d'altres ens per finançar determinats programes o despesa corrent, però també inclou aquelles transferències que tenen com a objectiu complementar la capacitat financera de l'Ajuntament, en aquest cas la participació municipal en els tributs de l'Estat o el Fons Català de Cooperació Local. Pel que fa a aquestes últimes, cal destacar que la participació municipal en els tributs de l'Estat es queda en un 95% d'execució, perquè la liquidació definitiva del 2010 ja ha passat a comptabilitzar-se en aquest exercici 2013, mentre que el Fons Català de Cooperació Local de la Generalitat de Catalunya continua amb la seva tendència decreixent des de l'any 2010. De les transferències per a finançament específic, destacar la disminució notable de les subvencions de la Generalitat en temes educatius com a punt negatiu. Entre l'Escola Municipal del Treball, l'Escola de Música i l'Escola Salvador Llobet, el forat és de 670.000 euros i en el pla entorn 105.000 euros. Com a punt positiu, la recepció d'una subvenció no prevista de 239.000 euros per part de la Diputació de Barcelona, import que també es percebrà en el present exercici. Pel que fa a les despeses, val a dir que la despesa ordinària es redueix substancialment de l'any 2011 a l'any 2012. En termes absoluts, 5 milions d'euros de reducció. D'aquests 5 milions cal destacar que 3 d'estalvi corresponen al capítol 1 de personal per dues raons principalment. Perquè el Real Decret Llei 20/2012 de 13 de juliol de mesures per a garantir l'estabilitat pressupostària i de foment de la competitivitat establia una supressió de la paga extraordinària al mes de desembre del sector públic. I en segon lloc, per la no cobertura de places vacants o la demora o no cobertura de jubilacions produïdes durant l'exercici. Pel que fa al capítol 2 de despesa, la compra de béns i serveis, aquesta és inferior a la de l'any 2012 en gairebé un 13%. Val a dir que algunes de les despeses queden sense executar parcialment en correlació a la manca d'ingrés associat, la qual cosa vol dir que no ho podem considerar estalvi, però que en tot cas mostra una bona capacitat de reacció a l'hora d'executar el pressupost, al prendre mesures de contenció de la despesa quan sabem que l'ingrés no es materialitzarà. Es produeix també estalvi en el Centre de Rehabilitació Comunitària i de Drogodependències, fruit del traspàs de la gestió a la Fundació Benito Meni, però que no té efecte estalvi perquè també va associada a una disminució de l'ingrés corresponent. I també es produeixen estalvis en els grans contractes de prestació de serveis, petits a nivell percentual, però destacables en termes absoluts. Pel que fa a la càrrega financera, l'execució és del 97,1%. En aquest capítol de despesa només indicar que en els darrers anys ha augmentat de forma important la despesa financera derivada de la contractació de pòlisses de tresoreria, ja que, com saben, cada cop hem d'utilitzar-les més i cada cop les condicions de contractació són més elevades en quant als tipus aplicats i en quant a les comissions de disposició. Concretament, el 2009 no ens gastàvem ni un euro en aquest concepte.
El 2010 ja hi vam haver de dedicar 56.000 euros, el 2011 150.000 i el 2012, que és el que ara estem analitzant, la xifra puja a 185.000 euros. D'altra banda, el gastat en interessos per finançar el deute a llarg termini, aquí sí que s'ha produït un estalvi de 500.000 euros, fruit d'un menor recurs al crèdit i també d'una bona negociació de condicions. Les transferències corrents s'executen en un 90%. Destaca en aquest punt l'aportació a Granollers Mercat, que ha sofert un augment de 476.000 euros per tal d'assumir la gestió dels plans d'ocupació inclosos en el Pla de Xoc Municipal. Per últim, pel que fa a la inversió, el seu grau d'execució és del 82,3% si prenem en consideració el total de la despesa adjudicada i la posem en relació al crèdit disponible. El que no vol dir que les inversions no es realitzin en la seva totalitat, ja que poden acabar executant-se en el següent exercici incorporant les partides corresponents. I també és cert que, en part, això ens ha permès no incrementar l'endeutament. M'agradaria també fer notar que en les dades de romanent de tresoreria cal explicar com hem establert el que anomenem saldos de dubtós cobrament. És a dir, no allò que renunciem a cobrar, sinó allò que tenim dubtes o que sabem segur que no serà ingressat a curt termini. Així, més enllà del que estableixen les bases d'execució del pressupost i més enllà també de les recomanacions que ens fa la Sindicatura de Comptes, hem inclòs possibles insolvències en ingressos específics, tributs d'entitats públiques, taxes per ocupació de les empreses de telefonia mòbil, execucions subsidiàries i subvencions d'exercicis tancats. Tot plegat amb la voluntat de continuar sent prudents, molt prudents, ja que l'experiència ens ha demostrat que aquesta manera d'afrontar el futur és la més segura i la que ens permet més tranquil·litat. L'equip de govern valora, doncs, positivament aquesta liquidació i treballa des de cada regidoria per continuar tancant en positiu, controlant la despesa, com ho hem fet fins ara, i cercant els recursos, malgrat no arribin o es disminueixin, de les administracions supramunicipals que no acaben d'assumir les competències que tenen atribuïdes. Seguirem treballant perquè ho facin i seguirem reclamant respecte per l'autonomia local. No ens agraden les decisions que ha pres el govern de l'Estat per compte dels municipis que vol convertir en meres gestories. I no ens agrada que la Generalitat de Catalunya pagui tard i malament i ens provoqui enormes tensions de tresoreria. I tot això no ens agrada per principis i perquè ens sentim injustament tractats. No tots els ajuntaments hem estat agosarats. Alguns hem treballat amb prudència i cal que ens ho reconeguin. Seguirem treballant, com deia, per continuar amb un resultat pressupostari i un romanent de tresoreria positius, per tenir marge de maniobra o coixí de tranquil·litat. No és important com ho anomenem. En definitiva, es tracta de tenir recursos per poder fer plans de xoc com els que estem tirant endavant, per posar el nostre granet de sorra en la sortida de la crisi, per estar al costat dels que s'ho passen malament perquè estan a l'atur, per estar al costat dels emprenedors, per estar al costat de les empreses que dia a dia lluiten per seguir creant riquesa i generant llocs de treball, per estar al costat dels joves, als que hem de donar formació i sortides professionals. Ens agradaria fins i tot poder aplicar de seguida una part important d'aquest romanent de tresoreria, però això a curt termini no ho podrem fer. D'una banda, per aquestes tensions de tresoreria que provoquen els retards dels pagaments de la Generalitat i perquè ara per ara existeixen també limitacions per part del govern de l'Estat pel que fa a aquestes aplicacions. Però malgrat tot, com deia, valoració positiva i voluntat de seguir tancant en la mateixa línia en el futur. Gràcies. Moltes gràcies. No hi ha anunciades intervencions. En aquest cas és donar compte, per tant no es dona compte al ple i no hi ha votació. Aquest expedient ha de seguir tramitant-se i hi haurà ocasió també de fer les oportunes al·legacions i el debat subsegüent més endavant en el plenari de l'Ajuntament. Passem al punt número 5, és el dictamen relatiu a l'aprovació provisional de la revisió anual del Padró Municipal d'Habitants de Granollers en referència a la data 1 de gener de 2013. Senyora secretària, endavant. La part dispositiva diu el següent: aprovar provisionalment la revisió de la xifra de població de Granollers a 1 de gener de 2013 de 59.754 habitants, a l'espera de confirmació oficial per part de l'INE. Segon, tramet a còpia del Padró d'Habitants de Granollers a 1 de gener mitjançant disquet, facilitat pels serveis d'informàtica d'aquest Ajuntament, amb la proposta de la xifra de població a la Delegació Provincial de l'Institut Nacional d'Estadística. Bé, aquestes són dades conegudes per tots els membres del plenari i també aprovades per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Territori i Ciutat.
El punt número 6 és el dictamen a partir del qual s'aprova inicialment la modificació del reglament del nomenclàtor de la ciutat. Endavant. La part dispositiva diu el següent: aprovar inicialment la modificació del reglament de nomenclàtor de Granollers, que es transcriu a continuació i que dono per reproduït. Segon, sotmetre informació pública el present acord i el text del reglament pel termini de 30 dies, a fi que es puguin presentar al·legacions i reclamacions mitjançant la inserció de l'anunci al butlletí oficial de la província, al diari oficial de la Generalitat, a un dels mitjans de comunicació escrita diària, a la web municipal i al tauló de dictes de l'Ajuntament, de conformitat amb allò que disposa l'article 63.2 del ROAS. I també, d'acord amb allò que disposa l'article 178 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya. Tercer, acordar que transcorregut el termini anterior sense que s'hagi presentat cap reclamació, s'entendrà aprovat definitivament. Moltes gràcies. En farà la presentació el regidor responsable del nomenclàtor, senyor Albert Camps. Endavant. Sí, bona tarda a tothom. Portem a ple la modificació del reglament del nomenclàtor de Granollers, que data de l'any 1995, i al qual està necessari introduir una sèrie de modificacions amb l'objectiu d'actualitzar-lo un cop han passat 18 anys. Bàsicament, el motiu de la modificació va en dos sentits. Per un costat, fer més àgil el procediment d'aprovació d'un nou nom en el nomenclàtor de la ciutat, i per l'altre, ampliar l'àmbit de supòsits que poden denominar un nom a l'espai públic. Començaré argumentant aquest darrer aspecte. El nomenclàtor de 1995 era més restrictiu a l'hora de citar els espais de la via pública que podien dur nom, i ara s'amplia recollint que també poden dur nom, per exemple, els parcs, els espais periurbans i qualsevol altra modalitat d'espai d'ús públic. Justament, a l'horitzó més immediat no es preveu la necessitat d'haver de donar cap nom a carrer o plaça amb adreça postal, però sí que tenim la voluntat o la necessitat de denominar, de posar nom a altres espais que, sense tenir adreça postal, és important que figurin en el nomenclàtor, bé sigui per qüestions de manteniment, de celebració o acollida de possibles esdeveniments. Per tant, sí que hi ha la necessitat que alguns espais de la ciutat, que no repeteixo, no tenen adreça postal, acabin portant un nom. Dit d'altra manera, amb el reglament de 1995 difícilment haguéssim pogut reunir la comissió de nomenclàtor durant aquest mandat per posar algun nom o plaça. Però sí que amb el nou reglament la comissió de nomenclàtor tindrà una funció, tindrà sentit, perquè sí que és necessari, com comentava, posar aquesta proposta de noms que tenim, que és bastant elevat, d'espais que no disposaran d'adreça postal. El segon objectiu era guanyar en agilitat i també evitar confusions. Entenem que el tràmit es pot simplificar si un cop emesa la proposta per la comissió de nomenclàtor, aquesta és aprovada per la Junta de Govern i no pel ple com fins ara. El fet que en els propers anys els espais que s'hauran de denominar no tinguin adreça postal i amb l'objectiu també d'evitar confusió entre els veïns, es proposa que sigui la Junta de Govern qui els acabi aprovant. De totes maneres, en el nou reglament es deixa constància, en l'article 12 concretament, que quan la comissió de nomenclàtor proposi el nom d'un carrer o plaça amb adreça postal que reconegui un personatge de la ciutat, s'incorpori a l'ordre del dia del ple següent per tal que els diferents grups municipals puguin donar la seva opinió. De la resta de l'articulat esmentar, molt breument, que s'adequa a la normativa vigent, perquè han passat, com comentava, ja anys des de l'any 1995, que s'esmenta l'existència d'una comissió tècnica i la composició de la comissió de nomenclàtor, de la qual en formaran part tots els grups municipals. En tot cas, voldria referir-me, tal com també figurava en el reglament de 1995, per tant això no és cap novetat, i que són, jo voldria comentar, tres aspectes. Primera, que en el nomenclàtor, la comissió de nomenclàtor, es prioritzen l'ús de topònims de Granollers. En segon lloc, que com a norma general no es donarà el nom d'una via pública a un personatge en vida. I en tercer lloc, la de cercar l'equilibri entre personatges masculins i femenins a la denominació del nomenclàtor de la ciutat. Finalment, voldria agrair les aportacions dels diferents grups municipals, que a la mesura del que ha estat possible hem procurat recollir i d'incorporar en el nou reglament. I moltes gràcies a tothom per la vostra col·laboració. Moltes gràcies. Aquí sí que hi ha anunciades intervencions. El senyor Mur, per part d'Acció Granollers, endavant. Gràcies, alcalde. En tot cas, breument, perquè
les nostres propostes ja les vam fer arribar al regidor. Sí, en tot cas, aprofitar aquest moment que estem aprovant un nou reglament per dir que realment el fet que aquest reglament agilitzi la possibilitat de posar un nom en un carrer, en una plaça, en un jardí, sigui una realitat, que realment sigui àgil fer-ho. Potser discrepo amb el senyor Camps en el sentit de dir que ja en aquests moments no tenim lloc per posar noms de carrers o de places. Jo crec que potser per posar-ne a nous carrers i a noves places no, però encara potser l'any 75 no vam fer prou net en noms de carrers segurament predemocràtics i per tant sí que crec que encara podríem fer una petita esborrada de noms que ens recorden el passat i actualitzar-los amb noms més propers a la nostra realitat. Per tant, en aquest sentit, entenc que això significa, perquè el senyor Camps també ho ha dit, problemes amb el tema de codi postal, això ja en som conscients. En tot cas, nosaltres proposaríem que aquests canvis de noms no es fes sense l'aprovació dels veïns que visquin en aquell carrer, en aquella plaça o en aquell entorn. Ja entenem que ells també haurien d'estar-hi d'acord, però sí que hi ha noms encara que podríem, diguem-ne, esborrar de la nostra ciutat i actualitzar-los amb noms de l'època democràtica. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Casanovas. Per part del Partit Popular, alguna intervenció? No? Per part de Convergència i Unió, endavant, senyor Canal. Gràcies, senyor alcalde. Des del nostre grup municipal, nosaltres quan sentim que s'ha de modificar un reglament ens entra un cert neguit, no? Perquè hem viscut millores suposades de reglament i en aquest moment em ve al cap el del Mercat de Sant Carles, que van ser redactats absolutament esperpèntics en la història dels plens d'aquesta ciutat. Quan mirem aquesta modificació que s'ha fet, bé, d'entrada és un exercici, jo crec un mal exercici de copiar i enganxar del text del 95, es mantenen errors ortogràfics, es mantenen errors sintàctics, es barregen conceptes, en un moment determinat surt la comissió del nomenclàtor, en un altre diu la unitat del nomenclàtor, vull dir que tot plegat m'ha semblat un treball bastant poc curós. De tota manera, anant a la idea fonamental, que és el de substituir l'aprovació del ple per la Junta de Govern a l'hora de denominar un espai d'ús públic, a nosaltres ens sembla un error fer aquest canvi. Ens sembla un error per diversos motius. Ens sembla un error històricament parlant, és a dir, vostè, senyor Camps, que és aficionat, vaja, no és aficionat, és historiador, i segurament aficionat a llegir plens de les actes del segle XIX i del segle XX, està ple de debats a l'hora de donar noms a carrers i que això, no fer-ho, contribueix a una pèrdua de qualitat en els nostres actes que farem ara. En segon lloc, vostè diu no, tot això és per agilitzar. Escolti'm, la legislatura anterior hi va haver una sola reunió de la comissió del nomenclàtor. Vol dir que el volum de feina que això suposa i que suposaria en el ple és igualment insignificant. I en tercer lloc, pròpiament pel concepte, per l'entitat que suposa poder denominar un carrer, una plaça, un espai d'ús públic, a nosaltres ens sembla que ha de ser exactament el ple qui ho ha d'aprovar. Amb sorpresa, dintre d'aquest desgavell de reglaments del 95 al 9, quan llegim el text que està en el dictamen, introdueixen aquest article que vostè ha citat, el 12.2, no? Fet a mida i lluïment, jo crec que probablement per l'alcalde, on diu que quan el nom de la via pública aprovat per la Junta de Govern local faci referència a un personatge il·lustre de la ciutat, es donarà compte d'aquesta aprovació a l'Ajuntament en ple. Nosaltres entenem que aquest honor l'han de tenir totes les noves denominacions dels espais públics de Granollers. Per aquest motiu hi votarem en contra. Moltes gràcies. No sé si el senyor Terrades vol intervenir, no? El senyor Camps per fer la rèplica, endavant. Bé, comencem. Contestaré primer al Pep Mur. Bé, jo crec que en tot cas no voldria entrar, estem parlant del reglament, per tant s'han introduït temes de contingut de la comissió, en tot cas, no? Que és una feina que en tot cas s'ha de debatre al si de
de la comissió. En tot cas, jo només recordar que l'existència de noms predemocràtics, i això que li vaig contestar per escrit, és un tema bastant difícil de mesurar, no? A què ens estem referint. I en tot cas sí que va haver-hi una comissió, recordo, en el primer Ajuntament Democràtic, on es va fer tot un expedient que es va dur a ple de canvi de noms, no, sobre aquest àmbit. Però no vull discutir d'això perquè no és l'objectiu. Ara estem aprovant el reglament, no estem parlant del tema que vostè m'ha comentat. Una cosa que sí que vull deixar ben clara, vull dir, l'acord quan es fa la proposta d'un nom sempre és amb l'acord amb els veïns i havent parlat amb els veïns. Aquesta és la pràctica de les propostes que arriben a la comissió de nomenclàtor. La gran majoria són propostes que arriben d'entitats, de ciutadans que fan arribar les seves propostes i que es parla amb els veïns afectats quan s'ha de col·locar un nom. El senyor Canal, no sé, m'ha sorprès bastant la certa hilaritat, no sé, que li ha provocat el reglament. No sé quin ha llegit, jo me l'he llegit avui, no sé, jo no hi he vist tants errors gramaticals i ortogràfics. M'hauré de tornar a mirar, potser me l'he mirat molt de pressa un o algú o l'altre, però jo penso que està en el que consta l'expedient, el que jo he treballat, està perfectament redactat. Mal exercici de copiar, no, escolti'm, això no s'ha fet d'un dia per l'altre. Venim treballant a la modificació del reglament, que era un dels aspectes que teníem per avançar en el present mandat, pocs mesos després del nou govern municipal. Vam posar a treballar en els tècnics municipals perquè preparessin aquest nou reglament i el treball ha portat fins ara. I fins ara també que l'han tingut vostès per treballar 40 dies i 40 nits, perquè el text el vaig passar. Jo no vull dir quan he tingut les aportacions seves, fa molt pocs dies, no els hi retrec, és igual, cadascú té el temps disponible que té, però en tot cas de base a mi em dol que es facin certs comentaris perquè hi ha hagut la voluntat, com sempre, de que vostès poguessin fer arribar les seves aportacions. I com que considero que el treball dels tècnics municipals és prou curós, doncs, quan vostè diu que no és un treball curós, doncs jo he de defensar els tècnics municipals que han esmerçat hores, temps, i els trobo molt capacitats per fer la proposta que ens van fer arribar. Substitució del ple per la Junta de Govern. És que ho he explicat, vull dir, i no tornaré a repetir arguments. No tenim a la previsió de l'horitzó proper d'haver de posar noms a carrers i places que comportin l'adreça postal, o sigui que tinguin adreça postal. Tenim necessitat, en canvi, i aquesta sí que és una feina que ha de fer la comissió de nomenclàtor, d'una 50ena d'espais que per raons de manteniment, per raons de que s'hi fa algun tipus d'acte, doncs és bo que estiguin reconeguts. Per exemple, em posaré un de cas concret, a la placeta de Can Trullàs. La placeta de Can Trullàs, oficialment en el nomenclàtor, no hi figura perquè l'adreça postal és al carrer Sant Jaume. Però com hem d'indicar que és d'espai? L'espai públic que fa cantonada entre el carrer Sant Josep i el carrer Sant Jaume, quan ve, per exemple, l'autobús de donació de sang, convé que denominem aquest espai, no? El que proposo és que quan aquest espai tingui relació amb la ciutat, doncs es pugui donar compte en el ple. I això és la qüestió que a mi penso que pot combinar, perquè aquest nom haurà estat treballat a la comissió de nomenclàtor on hi ha tots els grups. És una comissió de treball, no és una comissió informativa a la comissió de nomenclàtor, és una comissió tècnica, amb un concepte molt diferent al que és una comissió informativa. Això vull que quedi molt clar, no sé si ho han entès. Bé, i en tot cas, els debats. Home, a mi m'agradaria recollir a les actes els debats, almenys quan jo he estat responsable de la comissió de nomenclàtor, que he fet exposició, per exemple, recordo, de tots els carrers que hi havia a la zona del Lledoner, doncs les aportacions que van haver-hi en el ple, jo no les recordo. Es va fer l'informe, es va llegir, però ningú va dir res. I per tant eren noms també importants, no?
o el darrer que van fer, no? Vull dir que no sé si els que treballin les actes darreres nostres, a part del regidor que ha presentat la proposta, també veuran moltes discussions i debats amb els noms. De la comissió de nomenclàtor es farà acta i aquestes actes constaran pel dia de demà tot el davant, a tota la documentació i amb tots els informes, com ha vingut sempre, estan fins ara. Per tant, no es preocupi que la història ja reconeixerà tot el treball de tota la gent que hi participa. No sé, jo els convido a participar en aquesta comissió, ho hem fet de veritat amb el sentit que els grups municipals tinguin tota la participació que calgui al si de la comissió de nomenclàtor. En lloc de traslladar-ho en el ple com es feia fins ara, es trasllada a la Junta de Govern, perquè són espais que no tenen adreça postal i això podria portar confusió als veïns, que no sabrien si aquell petit espai ara és el lloc on han de posar el nom del carrer, i així era una manera de solucionar el tema i fer-ho en positiu. Aquesta és la proposta dels tècnics i aquesta és la proposta que nosaltres també assumíem. No sé, això li volia comentar i començo com li he dit. Em sap greu el to que ha expressat, que jo penso que no era cap mena la voluntat nostra a l'hora de presentar aquest nou reglament. Moltes gràcies. No sé si el senyor Mur o el senyor Canal vol intervenir. Sí, gràcies. Breument, perquè veig que ha quedat sorprès pel to. Escolti'm, això es podia haver fet des de la pròpia comissió de nomenclàtor, que precisament no s'ha convocat cap vegada aquesta legislatura, per refer precisament el reglament. Ha sigut una manera de participar. Vostè em diu que ho fan des de principis de legislatura, que l'estan arreglant, vol dir que han tingut temps. Nosaltres ens el va fer arribar a la primera setmana de març. Ho dic perquè diu això de les 40 dies i 40 nits, com a molt seran 26 dies i 25 nits. Em sap greu que s'hagi enfadat, ja sap que no és el meu tarannà fer-lo enfadar a vostè ni a ningú, però em sembla que fonamentalment la resposta de dir per què no s'aprova pel ple no me l'ha respost. Moltes gràcies, senyor Camp. Jo crec que se li ha respost, però el senyor Camp té oportunitat de tornar-li a dir. Senyor Camp. Miri, no sé, jo he vist que no hi ha hagut, ja li diré, no hi ha el mateix to de veu de vostè amb els membres del seu grup a la Comissió de Territori i Ciutat, on sí que hem pogut parlar amb un altre to del tema aquest, i ja està, vull dir, només li vull comentar aquest aspecte. I li torno a insistir, vull dir, no es preocupi que sempre que hi hagi un nom que tingui vinculació amb la ciutat d'algun personatge es portarà en el ple i es debatrà en el ple. Haurà passat prèviament per la comissió de nomenclàtor i es portarà en el ple, article 12.2. Bé, no, en tot cas, només assenyalar que la instància per debatre aquest... La instància per debatre aquest punt era necessàriament la comissió informativa, no la comissió nomenclàtor, senyor Canal. És evident que qui dictamina les propostes que van al ple són les comissions informatives. Així ho diu no només el reglament, sinó també ho diu la legislació vigent. Per tant, el senyor Camps no havia convocat la comissió nomenclàtor, sinó que havia de fer el que ha fet, que és portar aquest tema a debat durant algunes setmanes en la comissió informativa de Territori i Ciutat. I en tot cas també dir que un expedient d'aquest volum, que em sembla que són 2 folis, entregat en 25 dies de temps és un temps també suficient com per generar el debat i les aportacions que facin el cas. Dit això, hi ha les condicions ja per votar, tothom ha expressat la seva opinió, vots favorables a la proposta. Són 13 i 6, 13 i 4... M'he perdut. 18. Vots en contra, 6. Abstencions, 1. Per tant, queda aprovada la proposta. Bé, passaríem als punts, una sèrie de punts que fan referència a temes de mobilitat. En concret, tractarem conjuntament els punts 7, 8 i 9, que fan referència a l'establiment d'una nova figura, que són les àrees verdes. Un altre punt que farà referència a una nova superfície en la que hi haurà zona blava, i una tercera en la que es parlarà de la modificació de l'ordenança municipal de circulació. La senyora secretària farà lectura dels 3 punts, hi haurà una defensa d'aquest punt en concret i un debat conjunt al voltant dels 3 punts i llavors la votació per separat, tal com s'ha demanat a la Junta de Portaveus. És així?
Doncs endavant, senyora secretària. El punt 7, la part dispositiva, diu el següent. Primer, ratificar la resolució d'alcaldia número 425-2013 de 8 de març per incoar la incoació de l'expedient per la implantació del servei d'estacionament regulat àrea verda. Segon, aprovar inicialment l'establiment del servei públic municipal d'estacionament regulat àrea verda sobre la base de la memòria justificativa, el projecte d'establiment i el projecte de reglament dels serveis adjunts. Tercer, sotmetre informació pública a l'expedient per un termini de 30 dies a comptar des de la darrera publicació de les ordenades en el paràgraf següent, efectes de presentació d'al·legacions i suggeriments. Quart, publicar l'anunci d'informació pública, el DOC, el BOP i disposar-ne l'exposició en el tauler de dictes de l'Ajuntament. Cinquè, acordar que transcorregut el termini anterior sense que s'hagi presentat cap reclamació s'entendrà aprovat definitivament. Sisè, encarregar a la societat Granollers Promocions la gestió directa de l'activitat per la implantació del servei públic local d'estacionament regulat àrea verda, que serà efectiu un cop l'establiment del servei estigui aprovat definitivament. Setè, aprovar la comissió de seguiment, control de servei d'estacionament regulat àrea verda, essent el president, el regidor de mobilitat i vocals, el gerent de l'Ajuntament de Granollers i Granollers Promocions S.A., el director de serveis de manteniment de la ciutat i seguretat i el cap del servei de mobilitat. Punt 8è. Dictamen relatiu a la incorporació de nous carrers amb aparcament regulat de zona blava. La part dispositiva diu el següent. Primer, aprovar la implantació d'estacionament regulat en superfície zona blava en els carrers següents. Tarifa A, Llevant, entre Josep Pinyol i Josep Humbert. Tarifa A, Avinguda del Parc. Tarifa A, Torres i Bages. Tarifa C, Enginyer, entre Girona i Tetuan. Tarifa C, entre Pinós, entre Girona i Tetuan. C, Tetuan, entre Boniquer i Pinós. I C, Minetres, entre Girona i Tetuan. I C, Tarragona. Segon, modificar la qualificació de les tarifes d'estacionament regulat zona blava dels carrers següents. Carrer Bruniquer, entre Girona i Tetuan, de tarifa B a tarifa C. Girona, entre Vinyamata i Enginyer, de tarifa B a tarifa A. Girona, entre Enginyer i Francesc Ribes, de tarifa C a tarifa A. Tercer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal 2.11, epígraf primer, servei d'aparcament en superfície amb aparell dispensador de tíquets amb les incorporacions de carrers i modificació de la qualificació de les tarifes dels carrers especificats en el punt primer i segon de la part dispositiva d'aquest acord. Quart, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals durant 30 dies hàbils comptats des del següent de la publicació de l'anunci d'exposició en el BOP, així com també en un diari oficial de la província de Barcelona. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, les persones interessades que tinguin un interès directe on resultin afectades en els termes previstos en l'article 18 del text refós de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals podran examinar l'expedient i presentar-hi reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut aquest període, sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Punt 9è. Dictamen relatiu a aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal de circulació de vianants i vehicles. La part dispositiva diu el següent. Primer, aprovar inicialment la modificació dels articles 34 i 36 de l'Ordenança Municipal de Circulació de Vianants i Vehicles, aprovada per l'Ajuntament en plen sessió celebrada el dia 30 de novembre de 2010 i publicada en el BOP el 21 de març de 2011, que quedaran redactats de la següent manera i que dono per reproduïts. Segon, sotmetre aquesta modificació a informació pública per un termini de 30 dies, a efectes de poder-hi formular reclamacions i al·legacions, de conformitat amb allò que disposa l'article 178.1 del Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Tercer, acordar que transcorregut aquest termini sense que s'hagin presentat cap reclamació s'entendran aprovades definitivament la modificació de les ordenances esmentades. Moltes gràcies. Tal com hem comentat, farem el debat global d'aquests 3 punts i té la paraula per iniciar-lo i per fer la presentació el regidor de serveis, senyor Juanma Segovia. Endavant. Sí, gracias, alcalde. Soy consciente de que los puntos del orden del día que llevamos hoy a aprobación y que presentaré, como decía el señor alcalde, conjuntamente, no son de inicio una de las medidas más populares que uno puede llevar a un pleno, ya que suelen ser de objeto de un intenso debate, interesante y también interesado en prácticamente todos los plenos municipales. Y mucho me temo que en nuestro caso tampoco va a ser una excepción. En un tema tan complejo y sensible como es la movilidad y la gestión del espacio disponible para regular el estacionamiento, es habitual que Gobierno y oposición se crucen o nos crucemos argumentos más o menos acertados para justificar nuestros respectivos posicionamientos. Pese a ello, no me resistiré a explicar cuáles son los motivos por los que entendemos que es necesario estas actuaciones en materia de movilidad. Es por lo que querría explicarles a ustedes y explicar al resto de la ciudadanía la utilidad de la regulación del aparcamiento, el por qué el área verde y la zona azul son algunas de las técnicas de regulación del aparcamiento más utilizadas en el interior de una ciudad.
Regular el aparcamiento se ha demostrado como una de las acciones más eficaces para coordinar las necesidades de demanda de aparcamiento con la oferta de los espacios disponibles. Y esto no quiere decir únicamente aparcamiento de pago, sino siguiendo la planificación que recoge el Plan de Movilidad, habilitando también nuevos espacios periféricos y estratégicos de aparcamiento gratuito a menos de 5 o 10 minutos del centro, disponiendo ya de aproximadamente 2.500 plazas de aparcamiento de este tipo en la ciudad, cosa que no todas las ciudades pueden ofrecer. Regular quiere decir escoger en cada caso quiénes son los usuarios a los que queremos favorecer para que hagan uso de un determinado espacio de aparcamiento. Básicamente, los usuarios de aparcamiento de la ciudad son los residentes, los no residentes, foráneos de larga duración que vienen a la ciudad a trabajar y a estudiar, y que la ciudad son muchos, aunque por desgracia cada día son menos por los motivos de la crisis. Y por último, los foráneos de corta duración, que son los que vienen a la ciudad a hacer una gestión de corto espacio de tiempo, compras, visita médica, comer, recogida o entrega de objetos o visitas familiares, por poner unos ejemplos. En Granollers ya hace muchos años que tenemos regulación del aparcamiento en zona azul, concretamente desde el año 1985. La zona azul prioriza el vehículo que necesita estacionamiento de corta duración, tanto si es un vehículo foráneo como si es residente, y evita que ocupen las calles reguladas aquellos vehículos que se están muchas horas e incluso días o semanas. Un dato que puede servir de ejemplo de su utilidad. En el entorno del centro histórico de la ciudad, según datos del 2010, teníamos en aquel momento 816 plazas de zona azul, en las que diariamente aparcaban cerca de 7.000 vehículos al día. Es decir, que cada plaza era utilizada diariamente por unos 8 vehículos y medio. ¿Se imaginan cuál sería la rotación de vehículos en esa misma zona de no existir la zona azul? Por su parte, el área verde prioriza sobre todo a los residentes, pero también ofrece facilidades a los foráneos de corta duración, porque con las condiciones de regulación lo que hace es excluir del aparcamiento a aquellos vehículos foráneos de larga duración. En los aparcamientos de una zona verde puede aparcar todo el mundo, pero el vehículo autorizado, sea de una persona o del titular de una licencia de actividades, lo hace de manera gratuita o a un precio prácticamente testimonial. Y aquel que no está expresamente autorizado ha de pagar el estacionamiento de la misma manera que si se tratase de una zona azul. Por lo que al foráneo de larga duración no le sale cuenta aparcar en la zona regulada por el coste que le representa, quedando así, en teoría, más espacio disponible de estacionamiento para los residentes o para los foráneos de corta duración. Básicamente clientes de tiendas, de comercios, de empresas o servicios de la zona o visitas a los residentes. El expediente que se presenta es para aprobar la creación del servicio y el reglamento de este área verde y de las futuras que se pudieran llegar a poner en marcha en la ciudad en caso de que fuera necesario. ¿Y por qué ahora? Porque se ha considerado oportuno y de manera experimental aprovechar la oportunidad de las obras de la calle Gerona. Y con el objetivo, repito, de experimentar en una zona muy concreta y delimitada de la ciudad una regulación del aparcamiento que combina la zona azul con el funcionamiento del área verde. Las características de esta primera área verde de la ciudad, que se irá implementando según vaya avanzando las obras y que han sido consensuadas con vecinos y comerciantes de la zona, serían las siguientes. En primer lugar, su delimitación. ¿Qué calles conforman esta primera área verde? Pues todas las calles comprendidas en el perímetro formado por las calles Girona, Francesc Rivas, Josep Enric Duran y Viñamata, las que se incluyen también la plaza Torres y Bages y la calle Francesc Llobet, y el tramo de la calle Minetas comprendido entre Girona y Tarafa. De esta delimitada zona verde se excluye la calle Viñamata. ¿Cuáles son las calles de aparcamiento en el área verde? Las calles Bruniquer, entre Tetuán y Dunant, Enginyer, entre Tetuán y Dunant, Pinós, entre Tetuán y Dunant, Tetuán, entre el número 88 y el carrer Tarragona, y Agustina de Aragó, Minetas, y la calle Josep Enric Dunant. Y por último, el solar municipal de la calle Tetuán, lo que es la antigua pista de balonmano. ¿Quién puede aparcar en este área verde? Pues, de una banda, los vehículos autorizados, acreditados con un identificativo, gratuitamente. Los turismos no acreditados, si pagan la tarifa correspondiente, obteniendo un ticket de control obligatorio. ¿Qué vehículos serán autorizados a aparcar gratuitamente en el área verde? Los residentes, aquellos turismos que constan en el padrón del impuesto de vehículos de tracción de mecánica de Granollers, y los titulares de los cuales son personas físicas que están empadronadas en la zona que conforma el área verde. Y también un turismo por cada licencia de actividades domiciliada en alguna de las calles que conforman el área verde. ¿Cuál será el precio para aparcar en el área verde si son vehículos no acreditados? El que corresponde a la zona C de la zona azul, es decir, del minuto 0 al minuto 60, 1,30 euros, y del minuto 61 al 120, a las 2 horas, 1,40, siendo el importe máximo 2,70. Esto, en resumen, sería lo más destacable en lo referente a la creación del servicio del área verde.
En definitiva, 245 plazas de zona verde gratuitas puestas a disposición de manera preferente a los vecinos y comercios de la zona, cosa que con los datos disponibles esto actualmente no ocurría. También aprovechamos toda esta operación para incorporar nuevas calles a la zona azul ya existente, y estas serían: primero, en el entorno de la calle del carrer Girona. Las modificaciones más importantes, como he dicho, son debidas a las obras del carrer Girona que se han de iniciar el próximo día 2 de abril y que harán que tanto durante su ejecución como una vez acabadas se reduzcan las plazas hasta ahora disponibles de zona azul a lo largo de toda la calle. Es por esto por lo que se incorpora la regulación del aparcamiento de zona azul también parte de las calles transversales como Engiñé, 11 plazas, Pinós 16, Minetas 14 y Tarragona 12, y en los tramos comprendidos entre Girona y el primer cruce en sentido Llevant. Se incluye también el tramo sur de Tetuán, 21 plazas, y se mantiene el tramo correspondiente a Brúnique, 9 plazas. Las plazas de la calle Gerona, que son un total de 63, como decía la señora secretaria, pasan de ser categoría C a ser categoría A. También se crean nuevas en el carrer Llevant. La apertura del edificio administrativo de la Seguridad Social en el cruce de las calles Llevant con Josep Humbert ha generado un notable incremento de la demanda de aparcamiento de rotación en la zona, y así se crean 31 plazas de zona azul en el calle Rey Llevant entre las calles Piñol y Josep Humbert. También en la Avinguda del Parc, el colectivo de taxistas de Granollers ha solicitado en diversas ocasiones el cambio de ubicación de la parada situada en la Avinguda del Parc por motivo tan claro y evidente de que una parte del año, sobre todo en la época de verano, están parados a pleno sol con la consecuente incidencia y la merma de la calidad del servicio que se da por la temperatura a la que quedan expuestos los vehículos la inmensa parte del día. Así, el espacio que actualmente ocupa la parada de taxis se convertirá en aparcamiento regulado en zona azul con 10 plazas. Mientras tanto, se consensúa su ubicación definitiva, los taxistas serán ubicados en el entorno de la Plaza Pacasals. En la calle Torres y Valles se reordena el espacio de las pocas plazas de aparcamiento libre disponible, que son 4, en el tramo situado entre las calles Curró y del Sol, en las que además existe la presión añadida de que es un tramo, existe una zona de carga y descarga, una batería de contenedores de recogida selectiva y de basura, además de una reserva de aparcamiento para minusválidos y también para motos. De hecho, tampoco se necesita ninguna inversión adicional, ya que se aprovecha la máquina expendedora que existe al inicio de la calle Joan Prim con Torres y Valles, y estas plazas vienen a sustituir a las que desaparecerán en la carrer Cataluña entre Torres y Valles y José María Ruera para favorecer el tránsito de las personas por las estrechas aceras existentes y también un mejor y más seguro acceso a los vados existentes. Y para llevar todo esto que he explicado a cabo, hace falta, como dictamina el tercer expediente, modificar la Ordenanza Municipal de Circulación en sus artículos 34 y 36, ya que han de hacer referencia a un servicio hasta ahora inexistente, por lo que se incluye el término área verde en el redactado, las calles que la conforman, el catálogo de infracciones y el tiempo máximo de estacionamiento permitido, que pasa de 3 a 2 horas como máximo. Hasta aquí la presentación de estos 3 expedientes, unos expedientes que, como decía al inicio, no suelen ser unas medidas muy aceptadas popularmente, pero como escribía en su momento, y coincido, algún grupo político con representación en este consistorio decía: para tirar adelante el proyecto de movilidad de una ciudad hace falta voluntad política y mucha valentía, ya que no siempre se pueden adoptar medidas populares. Pues es cierto, hace falta voluntad política y también valentía. Y añado, también coherencia. La coherencia que demuestra seguir las directrices marcades en el Pla de Mobilitat aprobado de manera àmplia per este consistorio. Moltes gràcies. Obrirem un torn de paraules. Senyor Mur, vol fer ús de la paraula, endavant. Gràcies, alcalde. Breument també, només per... Aquí no he tingut l'oportunitat de fer arribar al regidor corresponent les nostres propostes i per tant doncs, aprofito aquest marc, que és el ple. En tot cas, entenem que això de les zones verdes, vull dir, àrees verdes, perdó, d'aparcament, seran, és en aquest moment un projecte pilot i el meu desig és que no acabi com l'hem viciat, vull dir que aquest projecte pilot realment es faci amb ganes i per tant segurament puguem extendre aquest tipus de zones d'aparcament a diferents àmbits de la ciutat perquè altres veïns també puguin tenir, diguem-ne, aquesta, diria jo, privilegi, però en tot cas un privilegi merescut com a conciutadans. Hem entès en tota la seva exposició que la zona verda pels residents en serà gratuïta. En el document que ens van fer arribar posava que pot ser gratuïta. Jo espero, nosaltres els donarem el nostre suport en aquest tema, però amb la garantia de que la zona verda sigui gratuïta pels veïns i les veïnes de Granollers. Sí que, i em sap greu, aprofitar aquest moment per fer la proposta, però la faig, potser una de les coses que entenem que en aquesta revisió que estem fent de zones blaves i incorporació de zones verdes, entenem que podríem modificar l'horari del matí
nosaltres proposaríem que en comptes de començar a pagar a les 8 del matí es pogués començar a pagar a les 9 en totes les zones, tant la verda com la blava, perquè d'aquesta manera segurament doncs, en alguns veïns els hi facilitem el poder marxar de casa més tranquil·lament. Molta gent no ha de sortir de casa abans de les 8, surt a quarts de 9, fins i tot pot potser sortir algú a les 9. Si ajornem aquesta hora de pagament, és possible que puguem facilitar en els veïns que de moment no gaudiran de zona verda, que almenys a aquella hora no estiguin neguitosos bevent-se la llet molt de pressa. I crec que... Bé, de fet sí, una altra cosa. Nosaltres ja sé que ara serà una mica contradictori, perquè en el pla de xoc, que encara s'està coent, del 2013, precisament una de les nostres mesures era que les zones d'aparcament blaves els dissabtes miréssim de tenir un preu més reduït per facilitar a la gent que ve de fora. Ja sé que en ve molta, segurament aquí morim d'èxit en aquest sentit, però si ho facilitem encara més, doncs encara morirem més d'èxit. Deia que els preus a les zones blaves es reduïssin els dissabtes i que aquesta reducció podia ser compensada pels propis botiguers, que són, diguem-ne, qui es beneficiaria del fet que la gent vingui a Granollers amb més tranquil·litat. Res més, gràcies. Bé, moltes gràcies. Senyor Casasnovas, Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa, endavant. Gràcies, alcalde. També breument, només una qüestió sobre la zona blava que es crea en els carrers del voltant del carrer Girona mentre duren les obres. El que demanaria el nostre grup és que un cop finalitzades les obres del carrer Girona, com que en converses amb el regidor tampoc ens ha quedat clar què és el que es farà en el futur una vegada acabades les obres, el que demanaríem és que es mantinguin, retornin a la situació actual de gratuïtat i en el seu defecte, sinó que es transformin en zona verda. Gràcies. Moltes gràcies. Per part de Convergència i Unió, senyor Sastre, té la paraula, endavant. Sí, bona nit. Jo haig de reconèixer que ara he quedat una mica descol·locat, començo aquesta intervenció un pèl descol·locat, en primer lloc perquè eren punts separats i me'ls havia preparat per separat, però bueno, és igual, no passa res. Senyor Sastre, hem acordat fer-ho així. Sí, ho sé, per això ho dic, però ho he sapigut ara, en tot cas cap problema. I segona cosa que m'ha descol·locat, i ara sí que voldria que no se'm malinterpretés, és això que ha comentat el senyor Camps, del to. Jo intentaré utilitzar un to el més correcte possible, el més, diguéssim, acord possible amb els que expressen els companys del meu grup en la informativa, i ja em diran si haig de ser més greu, més agut, o pujar una o dues octaves. Però, en tot cas, jo sí que el que volia expressar en nom del grup municipal de Convergència i Unió és una certa perplexitat amb alguns assumptes de forma pel que fa a aquest expedient. És a dir, hi ha una qüestió de forma i una qüestió de fons. A la de fons m'hi referiré després. En primer lloc, és a dir, nosaltres ens assabentem en termes generals d'aquesta proposta en dues fases. És a dir, en primer lloc, hi ha una reunió amb els veïns del carrer Girona el dia 7 de març, on es fa un anunci de que s'implantarà aquesta zona verda. De fet, a l'expedient, al dictamen, a la part de fets, parla que el regidor delegat, en aquest cas el senyor Segovia, incoava l'expedient, és a dir, iniciava l'expedient el dia 8 de març, és a dir, un dia després que s'anunciés això amb el carrer Girona, i el mateix dia 8, diguéssim, ja apareixia una informació amb mitjans de comunicació pel que fa a aquesta implantació. Home, en primer lloc, dir que aquí hi ha una manca de participació de l'oposició, és a dir, nosaltres ens hem sentit que ens ha costat participar, bàsicament perquè no se'ns ha desplegat aquesta possibilitat, i els hi reitero, i ho he dit diguéssim en aquest ple, i els he dit també en privat, és a dir, vostès com a equip de govern poden tirar endavant d'aquesta manera, perquè tenen una majoria absoluta, per tant, és a dir, això és absolutament legítim, però després nosaltres seguirem, diguéssim, brandant aquest argument de la participació. I diverses coses més. En primer lloc, això també diríem que va lligat amb una cosa que ens va dir una vegada el portaveu del grup socialista, que ens va dir que nosaltres érem una oposició que buscàvem el titular. En aquest cas passen coses que ens fan pensar, per cert, felicitats, que és el propi govern a vegades el qui busca el titular. Per tant, també d'aquí se'n desprèn una possible interpretació que hi ha una improvisació, i li dic improvisació perquè, miri,
Si jo agafo el pla de mobilitat urbana, com que estan en documents digitalitzats és relativament fàcil fer-ho, i poso Verda, i busco Verda, i primer em surt la Font Verda. No, no és el que busco. Font Verda, carrer Verdaguer, tampoc és això, i al final hi ha una pàgina, la 153, d'un document de 181 pàgines, en què sí que parla de la zona verda, molt de passada, és veritat, però parla de l'àrea verda, perdó, no de la zona verda, de l'àrea verda. I fa una petita explicació de 3 línies de l'àrea verda. I després, doncs, diguéssim, això surt i se'ns passa la informació en ple amb una comissió informativa que va ser fa exactament, si no el merro, una setmana. Després del dia 8 o el dimarts següent. Doncs fa 2 setmanes. Aquí, evidentment, nosaltres tornar a dir que ens agradaria que funcionés d'una manera diferent, això. Segon punt, vostè, altres membres d'aquest equip de govern, fins i tot en mitjans de comunicació, han dit que és una prova, o prova pilot, que és una paraula que a mi em fa una miqueta de cosa. Vostè fins i tot ha fet servir la paraula, senyor Segovia, experimentar. Jo, com que tinc, diguéssim, aquest defecte, que és que m'he format amb el mètode científic, clar, experimentar, fer proves, diguéssim, m'agradaria saber exactament quins són els indicadors que tindrà en compte l'equip de govern per poder afirmar amb uns criteris més o menys sòlids si aquesta prova o aquest experiment ha tingut èxit o no ha tingut èxit. Perquè, com va dir algun regidor, si a tothom li sembla bé, em sembla un argument una mica prim a l'hora de valorar si això ha anat bé o no ha anat bé. De fons, miri, a nosaltres ens sembla una bona mesura, bàsicament perquè és una manera d'afavorir els veïns, mantenint, diguéssim, aquesta voluntat de la mobilitat. Però jo vaig una mica més enllà, perquè com que per nosaltres no és una prova pilot, perquè no hi ha, diguéssim, aquests indicadors que ens permetin avaluar el seu èxit o el seu fracàs, jo els proposem del nostre grup, com ja ha fet el senyor Pep Mur d'Acció Granollers, que ho implantin a tota la ciutat. És a dir, que és una manera també de cuidar els propis ciutadans de Granollers en el tema de l'aparcament. I si pot ser, també ens agradaria, no només que ho implantin, això ja estic, diguéssim, demanant moltíssim, ja ho sé, però que a més ho facin amb una certa planificació, és a dir, que nosaltres puguem saber quins seran les fases en què s'implantarà això a la resta de la ciutat, perquè no tinguem una altra vegada aquesta sensació de que les coses van una miqueta a salts. I per últim, sobre la zona blava, és a dir, l'expedient número 9, malgrat que hi ha diversos aspectes de l'expedient, alguns dels quals estem d'acord, com per exemple el trasllat de la parada de taxis, però sí que la línia general és un creixement de la zona blava i un encariment. Primer de tot, a la zona del carrer Llevant tenim els nostres dubtes de si hi ha d'haver zona blava, bàsicament perquè ja hi ha altres pàrquings propers. No allà mateix, però propers. El fet de reduir de 3 a 2 hores al màxim en aquestes zones, que potser no són tan cèntriques com en els llocs on ja hi ha la limitació de 2 hores, doncs també ens genera uns certs recels. I en general podem dir que hi ha un encariment de la tarifa de la zona blava sota aquest eufemisme, entenem nosaltres, d'afavorir la mobilitat si pot amagar un cert afany recaptatori. Moltes gràcies. Bé, té la paraula pel grup socialista el senyor Jordi Terrades. Endavant. Senyor Fermín. No, miri, no busquem el titular, senyor Àlex Sastre, tot i que quan he demanat l'ús de la paraula algun portaveu ha dit ai. No, miri. Jo crec que els hi vam explicar perfectament a la comissió informativa de l'àrea de territori i ciutat, que és on aquests temes es parlen. Jo estic d'acord amb les propostes, jo i el regidor i l'equip de govern, amb el que deia el senyor Pep Mur i vostè mateix quan deien que aquesta és una bona mesura i que hauríem d'extendre a altres zones de la ciutat. I estic d'acord. I en tot cas em congratulo de que com a mínim aquells portaveus que han fet ús de la paraula en aquest tema vegin la perspectiva, la possibilitat de treballar i avançar en aquesta línia. Per què?
Perquè hi ha molts indrets de la ciutat que estan a prop del centre de Granollers, que estan fora de la zona, de l'àrea de zones blaves, i que justament les seves places d'aparcament estan moltes vegades, en determinats moments del dia, ocupats per vehicles, per cotxes que no són de la ciutat, que no són de Granollers, que no són de veïns i veïnes de Granollers i que probablement expulsen d'aquesta àrea natural de residència per buscar aparcament a molts veïns i veïnes. I per tant, en aquestes zones de la ciutat, a prop del centre de la ciutat, que és una zona molt utilitzada, doncs probablement haurem d'extendre les àrees verdes. Jo crec que haurem de caminar en aquesta línia. Ara, fer una implantació general a la ciutat, doncs nosaltres creiem que era un pèl agosarat si no fèiem una anàlisi exacta de què significa o què pot significar això. I les obres del carrer Girona, que estan justament a l'àrea directa d'influència del centre de la ciutat i que ocuparà d'aquí fins a les festes de Nadal, des del 2 d'abril fins a les festes de Nadal, significarà un fet que acabarà afectant a zones blaves de la ciutat, que afectarà a la mobilitat de la pròpia ciutat o d'aquesta artèria importantíssima de Granollers, doncs era un bon moment per implantar, jo crec que no de manera experimental ni provisional, una àrea verda. Per facilitar la pròpia possibilitat d'aparcament d'aquells veïns i veïnes que fan servir el carrer Girona o que fan servir els entorns del carrer Girona. Hem analitzat, i em sembla que el senyor Segovia ho ha explicat perfectament a la seva intervenció, que molts dels vehicles que en aquests moments aparquen en aquest sector, en aquests entorns, són de persones que deuen treballar a Granollers o que utilitzen o que venen molt a Granollers i que s'hi estan moltes hores. Que tenen perfectament espais també a 10 minuts del centre de la ciutat o dels centres neuràlgics de la ciutat amb aparcaments dissuasoris a les entrades de Granollers i que, tenint en compte que ocasionarem molèsties als veïns i veïnes i als comerciants del carrer Girona en aquests 8-9 mesos que duraran les obres d'aquest carrer, doncs era un bon moment per implantar aquesta primera àrea verda a la nostra ciutat, que estic convençut que tindrà continuïtat i que a més ens servirà per valorar, no sé si de manera científica, però per valorar l'acceptació que té per poder-ho incorporar en altres carrers, en altres barris, en altres zones de la ciutat. Moltes gràcies, senyor Segovia, per fer la rèplica d'aquest primer torn. Té la paraula. Gracias. El señor Moore, yo también, evidentemente, confío de que no se parecerá al proyecto piloto de la Ambisia. Estoy convencido de ello. Y haremos todo lo posible para que sea así. Confirmar, la zona verde será gratuita para los vecinos. Modificar el horario matinal a las 9 en lugar de las 8. Todo es estudiable, pero quizá lo que tenemos que hacer es tomar el concepto de, vuelvo a repetir, de qué sirve y para qué sirve la zona azul, y entonces poder darle el contenido que ha de tener. Usted me proponía los sábados más barato para favorecer que la gente venga. Pues aquí sí que no nos ponemos de acuerdo, entre otras cosas porque yo pienso que ha de ser lo contrario. Y de hecho, todas las actuaciones que se toman en materia de movilidad de otras ciudades, y ahora voy a poner un ejemplo, Figueras. No gobierna el Partido Socialista en Figueras. Pero quizá, y ya le digo, no discrepo del modelo. Y a lo mejor a algunos se escandaliza.
Pero Figueras hace que los primeros 60 minutos cuesten 1 euro con 20 céntimos. A partir del minuto 30, 2,40. Y a las 2 horas, 5,80. Ahora, ese es el modelo que hace para qué sirve las zonas azules. Favorecer las actuaciones de el estacionamiento de corta duración y dejar los aparcamientos soterrados o periféricos para aparcamientos de larga duración, y esto es para lo que tienen que hacer, que es la rotación en la ciudad. Pero yo le digo, quizá lo que tenemos que avanzar es el modelo de la zona azul y la zona verde, que al final acabamos implantando, que yo soy de los que pienso que hay, quizá no en toda la ciudad, como decía el señor Sastre, pero sí que hay puntos susceptibles que son necesarios de empezar a pensar en ellos. Y al señor Casasnovas, he utilizado la palabra experimental, lo de la gratuidad, lo confirmo para los vecinos y licencias de actividades que hay en la zona, pero sí que no estoy de acuerdo, o creo que no es lo más sensato, una vez acabadas las obras, parar y volver y decidir qué hacemos y no hacemos. Yo creo que lo que peor que podemos hacer es confundir al usuario. Ahora funciona, ahora no funciona. Le pongo el ejemplo cuando planteábamos el tema de la petrolización de la calle Ricomá. Lo estuvimos valorando. ¿Qué hacemos ahora sí? Luego volvemos a enseñar a decir que no. Por eso concluimos de que lo más sensato era dejarlo así. Y yo creo que aquí lo que habrá que hacer, con la valoración que podamos hacer entre todos, visto los datos que podremos obtener, de la misma manera que los técnicos de movilidad han hecho los contajes, para atrevernos a hacer este paso adelante, con esos datos que tengamos en la mano, entre todos, valorar y decidir si la zona verde ha resultado efectiva o no en este punto, para poder, como decían el señor Sastre también y mi compañero Jordi Terradas, exportarlos a otros sitios susceptibles. Por último, y una cosa más, señor Moore, simplemente que tanto Gran Centre como Comerç de Dalt, asociaciones proactivas en el tema del comercio local, han llegado a acuerdos con todos los parkings privados de Granollers para hacer precios muy, muy competitivos, a veces casi irrisorios, para que la gente venga con tranquilidad, al mismo precio, incluso más barato que la zona azul, y pueda ir tranquilo sin la angustia de me habrán multado. Y con el señor Sastre, yo intentaré mantener el tono también, sin llegar a las octavas, a las novenas, ni ofender. Empezaré dándole la razón. Ya sé que no es muy normal, pero tengo que dar la razón, porque en el procedimiento cómo ha ido todo, de cómo ha sido la información, sí que lo hemos explicado en la comisión informativa, y me achaco yo temas personales, que en las reuniones con los vecinos yo no he participado, pero ya digo, por temas puramente personales. Le debo reconocer que el tiempo de la información quizás no ha sido todo lo correcto que debería haber sido, y el hecho de haber querido ser tan transparente con los vecinos y comercios, digamos, los más afectados en la zona, pues nos ha hecho que al trasladar la opinión de lo que estábamos trabajando, pues ha hecho que al llegar hacia ellos y reflejados en prensa, pues quizá, y entiendo, su malestar, no el suyo, el resto de los grupos que me lo han hecho llegar, y de que no era lo más. Pero como no todo puede ser tan bonito de que simplemente solo le dé la razón, yo le agradezco el tema cuando habla de improvisación, ¿no? Ya es un término que usted me suele achacar de la improvisación cuando hablamos del tema de movilidad. Yo le agradezco que tenga tan buena consideración a esa capacidad de improvisar a los técnicos, al equipo técnico y político que formamos el área de movilidad del Ayuntamiento. Pero yo le aseguro que no es improvisar. Usted hacía referencia a la página 153 del Plan de Movilidad Urbana, y que sí que sale. Y sale allá como dentro del plan participativo que hubo a la elaboración del Plan de Movilidad Urbana, las aportaciones de los ciudadanos que hacían para estudiar la implantación de una zona verde. Y ya le digo que el plan de aparcamientos que estábamos trabajando, llevamos 1 año y medio largo trabajando en cuáles serían las prioridades, ya le digo, no solo de aquí, de este punto, sino en otros que son susceptibles de
ampliar la posible zona verde. Y ya le digo, no, para nada es improvisar, porque tenemos y somos conscientes de que estamos hablando de un tema muy complejo, muy sensible a la vez, como es la movilidad en nuestra ciudad. Le repito, buscaremos todos los argumentos y todos los datos técnicos que nos hagan valorar entre todos la viabilidad o no de esta utilidad de la zona azul y zona verde en la ciudad. Y para comentar el tema del afán recaudatorio de las zonas azules es un debate tan antiguo como que fue antes la gallina o el huevo, ¿no? Es un debate estéril, ya que normalmente los equipos de gobierno defendemos que es una herramienta de regular el estacionamiento, y tampoco se ha de negar que también es una forma de recaudar, es así, pero las dos cosas son ciertas por separado, pero también es cierto de que la una sin la otra no tienen sentido. Pero si realmente fuera el afán recaudatorio el que nos moviera, el Pleno Municipal en su momento aprobó un total de 1.090 plazas de zona azul. Las diferentes actuaciones en materia de movilidad han reducido estas plazas hasta las 808 actuales. Después de esta ampliación estaremos en 927, es decir, todavía nos quedarían 163 más por debajo de las aprobadas. Así que yo sé que es el argumento más fácil y también más manejable e impactante ante la ciudadanía, pero ya le aseguro que no és per a nada la voluntat d'aquest equip de govern. Doncs llavors entenc que la zona blava sigui una zona d'ús, diguem-ne, molt temporal. Si no es cobreix, llavors entenc que la zona blava també hauria de permetre unes petites llargues durades. Petites llargues durades és una contradicció, però en tot cas ja m'enteneu, i en tot cas a un preu més diguem-ne, baix. Gràcies. Gràcies, senyor Casanovas. El senyor Sastre? Sí, jo molt breument, en primer lloc, agrair-li al senyor Segovia que ens hagi reconegut una part de raó en una mica del discurs o de l'exposició que hem fet. En segon lloc, dir-li que ha posat aquest exemple de Figueres, compta una mica a l'hora de posar segons quins exemples, perquè vull dir, per desgràcia nostra, ja va venir una vegada Dalí aquí a Granollers, però per desgràcia, diguéssim, no tenim la sort de tenir un museu que treu gairebé 1,5 milions de visites anuals i, per tant, no ens podem posar amb la mateixa tessitura. I pel que fa a l'afany recaptatori, jo simplement, és a dir, no els he acusat d'un afany recaptatori, sinó que em faig la pregunta i no ho faig bàsicament perquè això seria entrar en un judici d'intencions, i el judici d'intencions sempre és d'una volatilitat i d'un perill de ser injust bastant gran. I una coseta més, nosaltres quan hem proposat de, diguéssim, expandir la zona verda, el que volem dir no és que es faci a tota la ciutat, a tots els carrers de la ciutat, entenent-nos, és a dir, que sigui una cosa que s'implanti a totes aquelles zones on ara hi ha zona blava i, per tant, que en puguin gaudir els veïns. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Terrades, ¿no? Senyor Segovia, per cloure el debat. Simplemente, evidentemente, Figueras tiene sus encantos, sus atracciones turísticas. Nosotros tenemos las nuestras, tendremos que defenderlas y potenciarlas. Señor Moore, si se cubre la demanda de la gente que viene el fin de semana a Granollers, sí. Si solo hace falta darse una vuelta por los parkings subterráneos, que la inmensa mayoría están infrautilizados. Y no se alarme, no usted, sino aquellos que nos escuchan. Yo he puesto el ejemplo de Figueras, pero ni se nos pasa por la cabeza ni subir a ese precio, pero sí que tendremos que empezar a discutir cuál es el modelo y cuál ha de ser el tema de la zona azul. Y por último agradecer el debate y en un tema, ya le digo, tan sensible como y fácil de utilizar en un sentido y en otro, porque al fin y al cabo solo hace falta hacer un breve vistazo a través de internet en aquellos plenos municipales, al igual que los nuestros, cuando se debeten estos puntos, independientemente de quién gobierne, sea la opción política que sea, los argumentos a favor y en contra vienen a ser los mismos, únicamente cambia en la silla en què se sienta uno. En tot cas, jo sí que tenia ganes de fer algun comentari sobre el que avui parlem, que és important. És molt important. L'aprovació de la zona verda és un salt qualitatiu a aquesta ciutat. Ho han fet altres ciutats, i evidentment nosaltres el que fem és observar
i mirar de millorar. Poques zones o àrees verdes gratuïtes trobareu a Catalunya. Poques. En tot cas, aquí hi ha una novetat important, una novetat que fa aquesta ciutat i que forma part d'una idea, i ho ha explicat molt bé el regidor, forma part d'una idea que vam aprovar en aquest plenari per àmplia majoria, que és el pla de mobilitat. Un pla que intentava distingir 3 àmbits per a l'aparcament, com s'ha assenyalat al principi. L'àmbit d'aquella gent que ve a la ciutat a fer una gestió i necessita un aparcament ràpid per fer una gestió ràpida també, que és l'idea de les zones blaves. L'altre, el respecte a l'aparcament dels veïns, i el tercer, el donar solució a aquella gent de llarga estada. Llarga estada pot haver-hi també de 2 tipus. Aquella gent que ve a treballar i necessita un aparcament amb unes condicions de preu, si pot ser gratuït, i aquella gent que ve amb una llarga estada però que no és una jornada completa i que pot utilitzar els pàrquings subterranis. Aquest és el model. Granollers, en el pla de mobilitat, defensa i expressa un model. I el que fem avui és donar un pas qualitatiu amb l'aplicació d'aquest model. És a dir, improvisació, res. Aquesta idea existeix en el pla de mobilitat i tenim l'oportunitat de posar-la en marxa aprofitant les obres del carrer Girona. Recordem algunes xifres, ho ha dit el regidor. En aquests moments hi ha per sota les 900 places de zona blava. L'any 94-95 ens vam situar en 1.000 i escaig. Estem per sota del que aquest ple va autoritzar. Per tant, queda coberta la viabilitat d'aquest ús amb molta rotació. Només fa falta mirar números per veure que Granollers és de les ciutats amb una rotació més alta. Vol dir que fa falta, és a dir, vol dir que la gent utilitza, i concretament hi ha alguna zona de la ciutat que té un nivell de rotació molt per sobre d'aquests 8 cotxes i mig per plaça que va assenyalar el regidor. N'hi ha alguns que tenen una rotació realment de les més importants d'aquest país, i val la pena que ho sapiguem. Per tant, un bon número de places en zona blava. Un número molt més important de places gratuïtes al voltant del centre de la ciutat per poder deixar el cotxe i anar al centre en menys de 10 minuts a peu. Hi ha més de 2.000 places a menys de 10 minuts del centre de la ciutat a peu, que s'utilitzen i s'utilitzen molt bé i que les hem ampliat. La de la Bòbila, recordeu que l'hem asfaltat un tram i que a sobre l'hem ampliat just al costat de l'hotel Ciutat. Per tant, places gratuïtes per a aquella gent que ve aquí a passar a fer una estada llarga, i alhora també per a aquella gent que ve a fer estades més curtes però també, diguem-les, llargues des del que fa referència al temps horari. Hi ha les places subterrànies que també són unes 2.000. Per tant, aquesta és una ciutat molt equilibrada en matèria d'aparcament i feia falta fer el pas següent, que és mirar d'avançar en la garantia de que els veïns d'una zona puguin aparcar gratuïtament i sense tenir les seves places ocupades permanentment per aquella gent que ve de fora i està moltes hores ocupant una plaça. Aquest és el model, jo crec que bastant consensuat en aquesta casa, almenys la impressió que tenim en els debats que hi ha hagut pel que fa a la mobilitat. Per tant, hi ha un model i se'ns demanava hem d'ampliar les zones verdes i estem d'acord. Però hi ha un factor essencial amb tot això, que és que més que planificació i anar tirant milles, el que toca és tenir la idea clara i tenir la voluntat i la vocació de diàleg amb els veïns i les veïnes. Un bon sistema d'aparcament és aquell que és capaç de tancar acords en una zona, en un territori, per tal d'anar-lo implantant progressivament. I això, a vegades, és contradictori amb la participació dels grups municipals, perquè és imprescindible explorar possibilitats amb els veïns de les zones. I això és el que ha passat en aquest cas. I em sembla que no és un mal mètode de treball, perquè per avançar en aquesta història és imprescindible que els veïns també diguin la seva. Per tant, cal buscar i cal focalitzar aquesta relació que és complexa. Però en tot cas, en aquest cas, el que s'ha fet és parlar molt i molt amb els veïns i, per tant, una vegada s'ha vist que hi havia un gruix suficient per tal que es pogués aplicar, doncs s'ha tirat endavant. Per tant, més que fer un itinerari del trajecte que hem de fer, tenir clara la idea, que la tenim, el que es tracta és de buscar sempre les oportunitats, i les oportunitats tenen a veure també amb el diàleg.
I en tot cas deia el regidor Segovia experimental i deia el regidor Sastre de com ho mesurarem. Home, és molt fàcil. L'índex d'acceptació té a veure amb l'índex de rotació i això és evident. Les zones verdes i blaves, les verdes no ho sabem perquè les comencem, però les zones blaves s'usen o no s'usen, són útils o no són útils. El que no té sentit és mantenir una cosa pintada en blau si ningú la fa servir. Per tant, l'índex de rotació serà un factor que els serveis tècnics de mobilitat tindran en compte a l'hora de prendre decisions definitives, que les haurem de prendre, òbviament, en seu plenària, i per tant en tornarem a parlar. Farem l'avaluació i en parlaran a la comissió informativa, que és el lloc idoni, i a partir d'aquí decidirem tots plegats com proseguim. Però avui prenem una decisió important i volia ressenyar-ho. El futur de la mobilitat a la ciutat passa per aquest equilibri entre la gent que ve a passar una estona curta, la gent que ve a passar molt de temps i l'aparcament dels veïns. I aquest equilibri és el que experimentarem a la nostra ciutat en els propers mesos. Ho seguirem amb atenció perquè ens sembla que obre unes vies importants a racionalitzar l'aparcament i la mobilitat de la nostra ciutat. En tot cas, hi ha 3 punts a votar. Anirem preguntant punt per punt. Punt número 7, que és el que fa referència a l'establiment de l'àrea verda. Vots favorables a la proposta. Serien 15. Vots contraris? Cap. Abstencions? 10. Per tant, quedaria aprovada la implantació de l'àrea verda. El dictamen número 8 és el que amplia l'estacionament regulat en zona blava. Vots favorables a la proposta? 14. Vots contraris? 6. Abstencions? 5. Per tant, quedaria aprovada la proposta. El punt número 9 és el dictamen a partir del qual es modifica l'ordenança municipal per tal d'encabir les zones verdes, normativament. Vots favorables a la proposta? Estaríem en 15. Vots contraris? Cap. Abstencions? 10. Per tant, també quedaria aprovada aquesta proposta. Passem al punt número 10. És un dictamen a partir del qual es ratifica una resolució de l'alcaldia per comparèixer en el tràmit de consulta pública per determinar l'amplitud que ha de tenir l'estudi d'impacte ambiental del projecte de la nova carretera C-17. Tercer carril de la C-17, per ser més exactes. Senyor secretari, té la paraula. La part dispositiva diu el següent. Primer, ratificar la resolució d'alcaldia número 162-2013 de 18 de febrer relativa a comparèixer en el tràmit de la consulta pública institucional per determinar l'amplitud i nivell d'abast que ha de tenir l'estudi d'impacte ambiental elaborat del document previ ambiental millora general nova carretera corredor Eix Congost Vallès Oriental ampliació tercer carril de la carretera C-17 del punt quilomètric 18+100 al 30+250 tram Lliçà de Vall La Garriga establert per la Direcció General de Polítiques Ambientals del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya i formular-ne els següents suggeriments que es transcriuen seguidament. Primer suggeriment. El projecte de la C-17 ha de facilitar la permeabilitat i millora dels accessos al polígon industrial de la Font del Ràdium de Granollers. Segon suggeriment. Disminució de l'efecte barrera de la C-17, en especial l'enllaç entre la C-17 i la carretera B 1432 entre Granollers i Lliçà d'Amunt. Segon, notificar la Direcció General de Polítiques Ambientals del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Tercer, ratificar aquesta resolució en la sessió plenària. Moltes gràcies. El tinent d'alcalde d'Urbanisme té la paraula per fer-ne la presentació. Sí, vostès saben que el Pla Territorial de la Regió Metropolitana de Barcelona preveu el desdoblament de la carretera C-17 pràcticament des de la Llagosta fins a Centelles. Hi ha diverses operacions a fer en aquesta obra reivindicada per molts sectors econòmics, socials, municipals del territori. I el que ha sortit en aquests moments per part de la Direcció General de Polítiques Ambientals, del Departament de Territori, el que ha fet ha sigut iniciar el període de consultes per determinar l'amplitud del que ha de ser l'estudi d'impacte ambiental en un d'aquests trams de desdoblament, el que va de Lliçà de Vall fins a la Garriga, que el projecte de desdoblament preveu un tercer carril amb un eix que en aquests moments, com vostès saben, és de 2 carrils per banda i que com molts de nosaltres
hem patit alguna vegada, doncs provoca una congestió notable de vehicles en determinats moments, en determinats dies de l'any, que en aquests moments, doncs, també fruit de la crisi econòmica, doncs, impacta d'una manera diferent, però que a la mesura que aquesta situació variï, doncs tornarem a les situacions d'anys anteriors. Com vostès saben, aquest era un eix que pràcticament durant el dia anava congestionat, fos l'hora que fos. Hi ha noves implantacions econòmiques en aquest tram que també obliga a plantejar aquesta actuació per part del Departament com una de les iniciatives a tenir o a tirar endavant en un primer moment. Aprofitant aquesta avinentesa i tenint en compte que la C-17 en el tram comprès a la nostra terme municipal es desplaça cap a l'oest, hem presentat dos suggeriments que es tinguin en compte a l'hora de fer l'estudi d'impacte ambiental. Un és, tal com n'hem presentat dos, un és el que ja s'ha explicat quan s'ha donat lectura al dictamen, que és facilitar la millora dels accessos al polígon industrial de la Font del Ràdium de Granollers, que suposo que tots som conscients de que són sensiblement millorables, sobretot si vols accedir-hi des de la C-17. En aquests moments des de la C-17 ja no s'hi pot accedir i has de fer uns moviments aprofitant aquest desplaçament de la C-17 cap a l'oest. El que plantegem és que es transformi aquesta zona amb l'actual vial de la C-17 en un tram més urbà que permeti via rotondes l'accés d'una manera més fluida, més fàcil, menys perillosa del que és en aquests moments en el polígon de la Font del Ràdium. I la segona suggeriment que proposem que s'analitzi en l'estudi d'impacte ambiental és, tenint en compte que la C-17 produeix un efecte barrera, que s'estudiï la permeabilitat d'un costat a l'altre de la C-17, sobretot per aquelles persones que van a peu o en bicicleta. I el que proposem és que aquesta permeabilitat de vianants i ciclistes s'estudiï justament a la intersecció de l'actual C-17 amb la carretera que va a Lliçà d'Amunt. Aquests són bàsicament els dos suggeriments que plantegem en aquesta avaluació prèvia de l'estudi d'impacte ambiental. Moltes gràcies. Aquí no hi ha anunciades intervencions. Ja l'acord de tots els grups amb aquestes posicions que ha expressat el regidor d'Urbanisme i, per tant, l'aprovaríem per unanimitat. Passem a l'apartat de mocions. Senyor secretària, si pot donar lectura a les mocions que s'han presentat en temps i forma. Endavant. La primera moció és la presentada pel grup municipal socialista relativa a la declaració de Lleida a les ciutats i els pobles per l'educació ambiental i que ha estat aprovada amb els vots favorables de tots els grups municipals que integren el consistori. I la part dispositiva diu el següent. Primer, potenciar les polítiques d'educació per la sostenibilitat en el món local, que és el que està més proper a la ciutadania, perquè estem convençuts que són una font de valors ambientals i de coneixement i perquè constitueixen una de les garanties d'èxit de la gestió ambiental municipal i de l'eficiència en l'ús dels recursos naturals i econòmics. Segon, impulsar l'educació ambiental per avançar en la implementació d'un nou model de governança participativa que ens porti a una societat més sostenible. Tercer, demanar la màxima coordinació entre les administracions per tal de crear sinergies que condueixin a optimitzar la sensibilització ciutadana i els resultats de la gestió ambiental. Per part nostra, ens instem com a ajuntaments a ser generosos a l'hora de compartir els nostres recursos amb altres entitats locals i ens comprometem a adherir-nos i participar activament en alguna de les campanyes de sensibilització que s'organitzen des de la xarxa. Quart, reconèixer el paper que tots els actors intervinents han jugat en la implementació de la conscienciació ambiental en la societat catalana i en particular el de les entitats d'educació ambiental i el tercer sector ambiental de Catalunya amb qui cal potenciar sinergies mútues. Cinquè, continuar promovent la participació ciutadana perquè el món local entén que la gestió ambiental municipal es mou cada cop més en el marc de la corresponsabilitat. Sisè,
potenciar l'educació ambiental formal, ja que els centres educatius segueixen sent un espai de creació de coneixements i de conscienciació ambiental i un àmbit d'aprenentatge de la corresponsabilitat ambiental. Alhora, aprofitar l'espai educatiu per donar a conèixer la tasca municipal en matèria de sostenibilitat i capacitat al professorat i als alumnes i afavorir la creació de xarxes escolars i espais d'intercanvi entre actors educatius com a elements de potenciació de la sostenibilitat i de cohesió territorial. 7è. Promoure l'educació ambiental no formal en l'àmbit dels adults i del públic familiar i en particular amb la població amb més dificultats d'accés a la informació ambiental. 8è. Treballar plegats amb el sector empresarial a través de les polítiques de responsabilitat social per fomentar l'activitat econòmica verda i la possibilitat d'ocupació en el sector d'educació ambiental i la sostenibilitat. 9è. Incorporar les noves tecnologies de comunicació per tal d'aprofitar els avantatges que proporcionen en matèria de sensibilització per facilitar l'accessibilitat als recursos de comunicació, així com per assegurar drets fonamentals com ara la garantia d'accés a la informació ambiental i a la participació pública en la presa de decisions. 10è. Establir lligams amb les xarxes educatives nacionals i internacionals a través de la mateixa xarxa de ciutats i de pobles cap a la sostenibilitat, per desenvolupar objectius i projectes comuns que promoguin la complicitat de la ciutadania en l'impuls de les polítiques ambientals locals. 11è. Introduir la transversalitat de l'educació per la sostenibilitat en el propi àmbit municipal, per tal que el personal dels ajuntaments exerceixi com a actor exemplaritzant de la corresponsabilitat ambiental i dels comportaments ambientalment correctes. 12è. Invertir en educació ambiental per l'efecte multiplicador que els efectes de la inversió tenen en l'eficiència i estalvi dels recursos. Bé, passem a la següent, que també té caràcter ambiental i també ha estat aprovada per unanimitat. I també és llarga. És llarga? També ha estat formulada pel grup municipal socialista. La part dispositiva diu el següent. Primer, instar la Comissió Europea, al Govern de l'Estat i a la Generalitat perquè impulsin directives i mesures legislatives i reglamentàries de limitació dels carburants que produeixin òxids de nitrogen i altres emissions de gasos i partícules que poden afectar la salut. Segon, instar la Comissió Europea a tenir en compte les ciutats i els pobles en el procés per definir una nova estratègia pel que fa a la qualitat de l'aire i preparar noves propostes per millorar la qualitat de l'aire a tota Europa i aportar finançament per aplicar-les. Tercer, instar el Govern de l'Estat a aprovar i executar el nou Pla Nacional de Qualitat de l'Aire i Protecció de l'Atmosfera 2013-2016. Quart, instar el Govern de la Generalitat a aprovar i aplicar desenvolupament el Pla d'Acció per la millora de la qualitat de l'aire a Catalunya 2011-2015, de tal manera que les ciutats i els pobles consideren que aquests plans estatal i regional constitueixen els fonaments a partir dels quals els ajuntaments haurien de redactar posteriorment els respectius plans locals de qualitat de l'aire, per tal de definir les actuacions i concretar les mesures correctores pel que fa a la qualitat de l'aire en l'àmbit de les nostres competències municipals. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a facilitar la participació de les ciutats i els pobles i de la comunitat científica en el desenvolupament i aplicació del Pla d'Actuació per la millora de la qualitat de l'aire, mitjançant la creació de la comissió de seguiment oportuna i d'acord amb els recursos que el propi pla prevegui. Sisè, demanar al Govern de l'Estat que impulsi mesures de fiscalitat ambiental destinades a promoure un parc de vehicles de motor de menors emissions de contaminants locals, a través de la modificació de l'impost especial sobre carburants, per tal de gravar més el gasoil que la gasolina, atès les emissions d'òxid de carbó, nitròxid de carbó i partícules que generen la modificació de l'impost de matriculació en funció de les emissions i partícules dels vehicles. Demanar al Govern de l'Estat que implanti un etiquetatge general de vehicles de motor en funció de les seves emissions i partícules com a incentiu visible per als compradors de vehicles. 8è, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que un esforç per comunicar a la població de forma entenedora i pedagògica la informació i dades sobre la qualitat de l'aire, modificant l'índex català de qualitat de l'aire i ponderant les estacions, la xarxa de vigilància i la previsió de la contaminació atmosfèrica, trànsits suburbanes i de fonts d'una mateixa zona. 9è, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya a donar suport a mesures de mobilitat sostenible i d'impuls de vehicles nets i a definir aquest concepte. 10è, demanar a la Diputació de Barcelona, en l'àmbit de les seves competències, que doni suport a les ciutats i pobles per tal d'aplicar el nostre compromís i facilitar el coneixement, recopilació i intercanvi de bones pràctiques i promoure la publicació d'un catàleg d'accions municipals per millorar la qualitat de l'aire a publicar en el termini d'un any. 11è, col·laborar i difondre l'any 2013 com Any Europeu de l'Aire. 12è, col·laborar amb la Generalitat de Catalunya per avançar de forma consensuada i coordinada en l'abordatge de les causes que afecten la qualitat de l'aire atmosfèric al conjunt del territori i cadascun dels municipis. 13è,
Aprovar els plans locals de qualitat de l'aire o incorporar els criteris de millora de la qualitat de l'aire als respectius plans de mobilitat i d'energia sostenible local. 14. Acordar impulsar accions en concordança amb les mesures que es detallin en el Pla Nacional de Qualitat de l'Aire, en el Pla d'Adequació per la Millora de Qualitat de l'Aire de Catalunya 2011-2015 i previstes en els nostres plans locals per tal de millorar la qualitat de l'aire a l'àmbit de la regió metropolitana de Barcelona. Aquestes accions podran incloure a. La col·laboració amb la Generalitat com a administració competent i resta d'entitats supralocals per informar de forma coordinada a la població sobre els nivells de qualitat de l'aire i promoure actuacions conjuntes de sensibilització per un aire més net. B. La promoció de mesures per una mobilitat sostenible i l'ús de vehicles nets. C. Adquisició de vehicles amb baixes emissions i partícules d'òxid de carbó. D. La jerarquització de la xarxa viària per a vehicles per vianants i establir vies amb el trànsit restringit per anar a peu i en bicicleta. E. Altres incloses en els plans esmentats i el catàleg d'accions municipals per millorar la qualitat de l'aire. 15. Notificar a la presidència, a la xarxa, a la Comissió Europea, al Govern de l'Estat i al Govern de la Generalitat de Catalunya el present acord. Seguint amb mocions ambientals, aquestes en defensa de la qualitat de les aigües del riu Congost, de la Conca del Besòs. Endavant. També ha estat presentada pel grup municipal socialista i aprovada amb els vots de tots els grups municipals. La part dispositiva diu el següent. Primer, instar l'Agència Catalana de l'Aigua i el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya a mantenir l'actual designació de zona sensible a la totalitat de la conca del Besòs, a efectes de compliment de la Directiva 91/271, per tal de conservar el marc normatiu que des de fa gairebé 7 anys limita els nivells de nitrogen als abocaments d'aigües residuals urbanes que han permès la recuperació de la vida aquàtica, la posada en valor d'uns hàbits fluvials abans degradats i la major utilització dels recursos d'aigua subterrània per a la producció d'aigua potable, guanys als que no podem renunciar. Segon, notificar el present acord als ajuntaments del Consorci, a l'Agència Catalana de l'Aigua i al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament i a les entitats en defensa del medi ambient del territori. Molt bé, una nova moció també amb caràcter ambiental. Aquesta ha estat presentada pel grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa i ha comptat amb el suport de la resta de grups municipals que integren el consistori. I la part dispositiva diu el següent. Primer, manifestar el nostre rebuig a qualsevol rebaixa en el finançament d'Ecoembes als ens locals per la Ecoembes als ens locals per la recollida, transport i selecció d'envasos i embalatges, així com el que es recuperen a les plantes de tractament. Segon, demanar a l'Agència Catalana de Residus de Catalunya que promogui el conveni vigent amb Ecoembes mentre no s'assoleixi un acord que permeti la prestació del servei amb el finançament necessari als ens locals. Tercer, recolzar el treball de la Federació de Municipis de Catalunya, de l'Associació Catalana de Municipis i de l'Àrea Metropolitana de Barcelona en la negociació amb Ecoembes. La voluntat del món local és treballar junts amb l'Agència de Residus de Catalunya una proposta favorable a la millora de la recollida selectiva i el servei que presten els ajuntaments. Quart, demanar que el nou programa de gestió de residus municipals de Catalunya incorpori nous objectius més ambiciosos de prevenció. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya que en el marc del nou programa estudiï la possible elaboració d'una llei que permeti implantar a Catalunya el sistema de dipòsit, devolució i retorn, així com el disseny i anàlisi del cicle de vida dels envasos i en la prevenció del sobreenvasat. Sisè, demanar a l'Agència Catalana de Residus de Catalunya que promogui l'Observatori d'Envasos i Embalatges amb la participació activa de tots els implicats per fomentar la prevenció i el reciclatge. Setè, demanar a l'Agència de Residus de Catalunya que cooperi amb el món local donant suport tècnic per elaborar i promoure els plans locals de prevenció en matèria de generació de residus. Vuitè, donar trasllat dels acords a l'Agència de Residus de Catalunya, al conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament, als grups parlamentaris, a la Federació de Municipis i a l'Associació de Municipis, a Ecoembes i a Ecovidrio. Molt bé, i la darrera moció és promoguda per la Junta de Portaveus i aquesta té caràcter cultural. La part dispositiva diu el següent. Prendre en consideració la importància del fet geganter dins del territori català i reconèixer el paper de totes les persones que han contribuït al llarg d'aquests 50 anys a fer que a Granollers existeixi una colla gegantera i aquesta contribueixi a la tasca de difusió de la cultura catalana i de la nostra ciutat arreu. Notificar aquest acord a l'entitat Amics dels Gegants i Capgrossos de Granollers. Molt bé, obriríem ara el torn de pregs, preguntes i interpel·lacions. Senyor Mur, endavant. Gràcies, alcalde. Una pregunta només.
El 21 d'octubre de l'any passat calia, aprofitant avui que hem parlat del nomenclàtor, tot això, el 21 d'octubre de l'any passat estava previst inaugurar Can Comas i els Jardins Salvador Casanova i no es va poder fer per un tema, diguem-ne, climatològic, i volia preguntar si tenen previst planificat una propera data per inaugurar aquesta zona. Bé, en aquests moments no la tenim prevista, però l'hem de preveure, efectivament, perquè és un compromís que va quedar diguem-li malmès per l'efecte climàtic de la pluja i per tant efectivament té vostè raó, s'ha de fer aquest acte i el programarem conjuntament amb la comissió que la va promoure. Senyor Casanovas. Sí, gràcies, alcalde. Voldríem preguntar-li al senyor Corchado sobre el reglament de participació. Aquest Ajuntament va aprovar ara fa 3 anys el pla de participació. En aquest es deia que calia desenvolupar un reglament municipal de participació i, com deia, han passat 3 anys, no tenim notícia de com està el reglament i el que voldríem saber, si el pensen fer, si s'està elaborant i el per què després de 3 anys encara no el tenim. Encara no tenim una proposta sobre aquest reglament de participació. Gràcies. Gràcies, senyor Corchado. Si vol contestar. Doncs bé, en aquests moments estem racionalitzant els consells de participació i estudiant, com bé vostè sap, el Consell de Ciutat també. I evidentment, quan tinguem tot el que és la participació de la nostra ciutat feta, treballarem el reglament de participació, que és el reglament que ha de vetllar tota la reglamentació de tots els consells. Més preguntes? Sí. Endavant. D'altra banda, el nostre grup ja porta anys reclamant la millora de la urbanització del carrer Lluís Companys entre la Ronda Sud i l'Avinguda Europa. Un tram de carrer que no té enllumenat públic i les voreres són impracticables durant el seu mal estat. Des del nostre grup hem reclamat la millora, tant pel risc que representa per la mobilitat dels ciutadans i ciutadanes que accedeixen a la Fira de l'Ascensió, per aquest punt, com per tots aquells treballadors i treballadores que accedeixen al polígon, els que ara van a Can Muntanyola o a les àrees comercials que hi ha a la zona. Ara, amb la construcció que hi haurà d'una benzinera en aquest carrer, l'empresa ha de fer unes millores en un tram, tant de la vorera com de l'enllumenat. Llavors, la nostra pregunta és si l'equip de govern té intenció d'adequar la resta de carrer aprofitant aquestes obres per l'empresa. La resposta és sí. El projecte s'està tancant i, per tant, efectivament, es mirarà d'escometre conjuntament tota aquesta operació. No sé si el regidor d'Obres vol concretar alguna cosa més. Bé, com es va dir a la comissió informativa de Territori i Ciutat, ja va expressar que clarament avançaríem amb el projecte. S'està fent en aquest moment i esperem que ben aviat el puguem sumar aquestes dues, la iniciativa de la instal·lació de la benzina que comentava vostè amb la urbanització de la resta del carrer. Per part de Convergència i Unió, sí. Un petit prec en el regidor d'Esports, el senyor Pere Garcia, realment és una bestiesa, potser, però perquè ho tinguin en compte. Hi ha una... Bueno, és un prec petit, és una cosa insignificant, hi ha una, com vostè bé sabrà, hi ha una lliga de lleure, de diversos esports. En aquest cas, jo li parlo de la lliga de lleure de futbol 7, en la qual jo puc participar i de fet, aquesta lliga de lleure, que està en línies generals bastant ben organitzada, sí que hi ha una cosa que li haig de dir, que és que, diguéssim, els partits es van jugant cada setmana i es va actualitzant la classificació, però això ha quedat, diguéssim, estroncat a data de primera setmana de gener. Des d'aleshores no hi ha cap més actualització. Jo el que sí que li demano és que aquestes actualitzacions es facin, perquè no crec que representin una gran despesa de temps, bàsicament perquè els equips que hi participen hi han invertit uns diners en tenir les instal·lacions i en també que se'ls hi presti aquest servei. Per tant, li demano que miri d'arreglar això. Gràcies. Em temia que parlaria d'algun arbitratge sobre el qual el regidor no té competència. Endavant. Suposo que sabran que hi ha un problema amb la web. Des de fa bastant de temps no podem actualitzar ni pujar documents. De fet, no és només el tema de les lligues de lleure, sinó qualsevol actualització, notícia, esdeveniment.
Llavors, fins que els serveis informàtics no ens actualitzin, no ens solventin el problema, no podem penjar res. Com pot imaginar, no és per falta de voluntat, però estem a l'espera. Bé, aquesta va ser una avaria que ja vam comentar en el darrer ple. En tot cas, hi ha un problema informàtic que té una solució complexa i s'està treballant en aquest tema. Més preguntes? Sí, endavant, senyor Canal. Gràcies. Jo volia fer un prec al senyor Camps. Com que avui hem parlat de nomenclàtor i del carrer Girona, és un prec que va una mica a cavall d'aquests dos temes. No sé si recordarà, espero que sí, perquè és un home que ens ha demostrat que té molta memòria, que el 2011, en una conversa certament informal, jo li vaig parlar d'un carrer que és un carrer que s'obre en el carrer Enginyer, que és un carreró sense sortida, que en principi no sé si té nom, si és el passatge de l'Enginyer o, en fi, o el nom que tingui, que és un carrer que sol estar en bastantes males condicions i creixen herbes, i és un carrer, a més, que està utilitzat a les nits doncs, per fer-hi activitats no exactament a favor de la salut pública. Aleshores ell em va dir, perquè jo li vaig dir quines possibilitats hi havien d'arreglar, em va dir una cosa molt certa, em va dir, home, la llàstima és que això no s'hagués arreglat quan es va fer la plaça d'allà dels pisos de la Caixa, que en diem, que era el moment idoni per arreglar aquell carrer. Va dir que miraria a veure si aquest 2012 es podia arreglar. Bé, no ha pogut ser, no passa res, però ara sí que passa que tornen a haver-hi unes obres que hi passaran bastant arran d'aquest carrer, que seran les obres del carrer Girona. I jo no sé si d'alguna manera doncs, es podria, i aquest és el prec que faig, doncs, pensar en aquests ciutadans que estan en aquest carreró. Gràcies. Bé, no sé si el senyor Camp té resposta. Sí, tenim un projecte ja per fer de pavimentació, s'ha parlat amb els veïns, perquè hi havia algunes de les peticions que ens feien, doncs que era tancar, per exemple, el carrer, això no es pot fer perquè és un carrer públic, no? I en tot cas sí que hi ha, també és una sortida també d'algun restaurant que hi ha al fons, que també s'ha de garantir. Bé, tots aquests elements són els que hem tingut en compte i esperem a veure si tenim l'oportunitat de fer-ho, no? De vegades desitjaríem tornar a temps millors on era molt més fàcil de vegades poder trobar els recursos per donar resposta immediata a aquest tipus d'actuacions. Intentarem, perquè tenim el projecte fet, i parlat amb els veïns que es pugui executar el més aviat possible.